La primera paraula que vaig trobar per explicar el que va passar és la paraula abans. De vegades dic abans quan era un nen, però quan vaig deixar de ser-ho. En aquella edat jo me les havia amb els més endavant. Més endavant seràs gran, ho entendràs, podràs, faràs, aniràs. Però ara tot això ja és un abans per mi. I ja hi soc en aquest més endavant. I puc dir que ara que hi soc, n'estic fins al cul. M'he fet gran i ningú sap ni qui soc ni el que em passa. Intento dir-me paraules per calmar-me. Faig servir tot el meu vocabulari per tal d'apagar la tempesta del meu cervell, de la meva consciència, de la meva ànima o el que sigui que hi hagi a l'interior. Perquè alguna cosa en el meu cap murmura molt fluix, aquestes paraules. La meva mare es mor. Es mor i ja no m'emprenyarà mai més. M'hagués agradat que la tingués sense fer soroll. Sense símptomes premonitoris, ni tractaments, ni quimio, ni ràdio, ni hòsties. Només el temps de dir uf, s'ha de ser orgullós per morir de càncer. Quantes vegades m'havia despertat a mi a la nit i jo arrencat del son anava a la seva habitació i què passa? Em fa mal. On? Déu meu, em fa mal. On et fa mal? Em fa mal. Li feia un massatge als peus. Ni un trosset sense acariciar, posant-li tota la tendresa de la que era capaç. Imaginava que el dolor li sortia del cos. El seu, el meu. Però no hi ha res a fer. El seu dolor era massa fort. M'estava allà mirant com es consumia i ja no sabia ni qui era jo. I jo era com quan tornava plorant de petit a buscar el consol dels seus braços, però ara els seus braços estaven tallats i ja no hi havia cap consol. Només el metall fulminant de la realitat. I ella, amb el seu rostre desconegut, em mirava, afligida pel meu sofriment, adonant-se compte que ell era algú de qui es podia tenir llàstima. Què vols ser de gran? Pintor, mama. Em dedicaré a pintar. Encara amb aquestes històries. No són històries, mare. Retrats. Retrats? De què parles? Retrats de què? De tu. De la teva cara. Per no oblidar-te pintaré.